debater coas nosas convidadas e convosco, xa que se trata que teñamos unha conversa aberta para que expresedes libremente as vosas opinións. Primeiramente, as nosas poñentes farán unha breve exposición de aspectos vencellados aos micromachismos, para pasarnos logo a quenda de preguntas e comentarios. Bueno, en primeiro lugar, temos a Beatriz Cancero do equipo de prevención de Mujeres Palante, que é unha entidade que defende os dereitos das mulleres migradas, que non só sofren o machismo polo feito de seren mulleres, senón que se ve agravado polo feito de ser estranxeiras, de ser migradas. Xunto a ela teremos tamén a Silvia Casola, da Secretaría Nacional da Muller das Mocidades de Esquerra Republicana de Cataluña, das XER, e a Belén López, da Mesa da Muller de Comisións Obreiras en Cataluña, que, bueno, nos darán as súas respectivas visións sobre que son os micromachismos deste Día Internacional da Muller. Comenzarem para a Beatriz. Pateixan mes micromachisme las donas pel fet de ser donas afora, de ser migradas. Bueno, en primer lugar, muchísimas gracias por la invitación, gracias por considerar incorporar esta otra mirada, esta mirada que el pueblo gallego conoce perfectamente porque es un pueblo migrante, por lo tanto me parece que puede ser empatizar muchísimo también con la situación que vivimos las personas que somos migrantes en este, entre comillas, primer mundo. También felicitar muchísimo la iniciativa de hacer esta actividad a la compañía de teatro, me parece fantástica la selección que realizó porque justamente hablaba de situaciones cotidianas que pasan muy desapercibidas, que no se perciben como machismo porque se han naturalizado. Lamentablemente tienen una condición que casi es como natural, ¿no? Yo me había hecho una pequeña apunte, no pensaba hablar 15 minutos, creo que va a ser más breve, pero para poner la atención sobre todo en que los micromachismos son estas situaciones que se dan en la vida cotidiana que no se visualizan a primera vista como escenarios machistas, porque el machismo o el patriarcado, la violencia de género lo tenemos muy identificado con mujeres golpeadas, violaciones, cosas muy fuertes, ¿no? Cosas que llegan ya a ser titulares de los diarios amarillos y de la prensa, en famosos incluso. Pero toda esta violencia cotidiana, de baja intensidad, que también se llama, nos atraviesa a las mujeres cotidianamente. Yo creo que cada una de nosotras que está aquí en la sala puede relatar alguna vez que se ha sentido incómoda, molesta o poco a gusto, por decirlo lo menos fuerte, con algún comentario de algún compañero de trabajo, de alguna persona que te cruzaste en la calle y te dijo algún piropo que en teoría sería para que nos sintiéramos bien, pero en realidad son personas que no conocemos, que se otorgan la posibilidad de opinar sobre nuestros cuerpos, nuestras vidas, y no nos parece que sea adecuado. Eso por decir algunos de los casos, ¿no? Evidentemente que cuando las mujeres estamos en un contexto, además de ser mujeres migradas, se cruzan distintos ejes de opresión, que son evidentemente el género y también la procedencia y la clase social, porque no es lo mismo una mujer pobre que una mujer con educación, porque no es lo mismo una mujer con rasgos indígenas que una mujer que tenga unos rasgos más europeos, porque no es lo mismo ser blanca y occidental que ser negra, africana, lesbiana, en fin. Entonces, nosotras pensamos que es muy importante que entre todas y todos nos vayamos sensibilizando por una parte, con detectar qué es para nosotras y para nosotros una situación de micromachismo, como aquí también se puso en ejecución, ¿no? Esta violencia cotidiana, por ejemplo, de pensar que las tareas de la vida doméstica son responsabilidad de las mujeres. Que para nosotras, evidentemente, no es así, que este invento de la separación y el rol de género que hay ahora es un rol reciente, que no tiene más de 200 o 300 años, que antes el cuidado de los hijos y de las hijas era compartido, era mucho más colectivo. Esta idea de familia parental, papá, mamá, hijitos y arreglos en las horas tiene que ver con el capitalismo, tiene que ver con la forma de producción que es atentatoria contra el bien común, porque son unos pocos y el resto quedamos mal. Yo creo que eso también más o menos estaríamos en consenso. Y entonces esta forma de relación que produce el sistema patriarcal no es ni natural ni eterno, lo podemos cambiar y en eso estamos, en esa pequeña lucha de
son trabajos de todas y de todos. Por otra parte, pensar que el cuerpo de las mujeres es una cosa que compete a las mujeres y que nosotras sabremos cuándo dar la posibilidad a un varón a opinar sobre nosotras. Claro, por supuesto que un piropo de un amigo, de un compañero es bien recibido porque hay confianza, sabes quién es, en fin. Pero un piropo de un desconocido es realmente una intromisión. Una amiga mía me contaba, estaba preguntando, ¿de qué crees que tendría que hablar yo esta tarde? Y me decía, mira, a mí me pasó algo que me pareció muy violento, pero claro, si tú lo comentas en público tal vez te digan, pero que eres exagerada. Y se trataba de lo siguiente, en un contexto así de una actividad como esta, por ejemplo, ella estaba en la organización y un chico empezó a ayudarla después a desmontar la silla. Entonces ella obviamente le dice, gracias. Y el otro dice, no, gracias, o sea, por tus gracias o a las tuyas, algo así, una expresión muy antigua, ¿no? Entonces digo, bueno, en fin, total. Pero después el otro, no contento con esto, llega y la agarra y la pesca de aquí y le hace como una especie de cariño. Y ella dice, pero no te conozco, o sea, no lo dijo, lo pensó, no te conozco de nada, te acabo de dar las gracias porque hiciste algo útil por mi organización, pero eso no te da derecho, no te otorga ningún derecho de poder tocarme, porque eso lo establezco yo, que cuando quiero que me toquen, cómo quiero que me toquen, no tendría por qué ser otra persona. Las mujeres migradas tenemos también la etiqueta, digamos, sobre todo las latinoamericanas, diría yo, de todo este estereotipo de que se ve como de diferente, ¿no? Por una cultura diferente, por un vestirse diferente, de también esta idea de que estamos más disponibles en términos de mujeres que pueden ser consideradas prostitutas o yo qué sé. Entonces también eso es una etiqueta que hay que desmontar. Yo creo que básicamente lo que tenemos que pensar es cómo ir desmontando prejuicios que tienen que ver con el género, que tienen que ver con la raza, que tienen que ver con la procedencia y como de qué manera podemos entablar unas relaciones que sean relaciones igualitarias entre personas, que no esté cruzada porque es hombre, porque es mujer, porque es gallega, porque es catalana, porque es chilena, colombiana o africana, sino que pudiésemos ser capaces de tener un sistema de relaciones que realmente, o sea, y darse cuenta cuando a veces una sin querer también puede ejercer esta visión discriminatoria en términos de, por ejemplo, el origen, que se etiqueta, o sea, ni todos los migrantes somos iguales, ni todas las personas somos iguales, no por ser gallega, ni catalana, ni sudamericana vas a tener una característica así como particular, ¿no? Independiente, por supuesto, de la cultura, la lengua y todo esto, pero como personas hay variedad de personas y colores para todos los gustos. Y bueno, seguramente Belén va a hablar de los micromachismos laborales, que también son sumamente notorios. Nosotras en Mujeres para Adelante, que es una asociación, como bien han dicho las personas que presentan esta actividad, una asociación de mujeres migradas, que intentamos crear un espacio para colaborar entre nosotras, porque también dentro de las migradas hay muchas diferencias. Hay algunas que llegamos a estudiar, otras que vienen sin papeles, que es una situación muy delicada y muy difícil de vivir, estando siempre con el miedo de que la puedan deportar cuando son situaciones muy violentas. Y en este espacio de mujeres migradas yo soy la que coordino el área de prevención de violencia de género. Y aquí nos hemos encontrado, por ejemplo, en el caso de mujeres que trabajan en casas particulares como internas, realmente, o sea, no es micromachismo, esto ya es directamente acoso laboral, pero de muy mala manera y ejerciendo una situación de poder muy violenta porque son personas que no tienen dónde irse. O sea, si tú estás en un país de migrante y dependes del trabajo, de estar en esa casa, no puedes llegar y decir, pues no voy a otro sitio. O sea, de hecho, nosotros intentamos hacer justamente esto, redes, denuncias, que se puedan movilizar a esas personas, pero para que estas personas conozcan que nosotros existimos y que puedan echarse a andar nuestros protocolos de colaboración y de apoyo, bueno, no es tan fácil. Entonces, el acoso, referente a tu pregunta de cómo, si se viven diferente las micromachismos por ser migrada, yo creo que es un depende de la posición en que estés, es un depende del trabajo que hagas, es un depende de dónde vivas, de cómo te has insertado, porque también hay personas que son migrantes que intentamos insertarnos en el lugar donde estamos. Prueba de esto es que exista este acto, ¿no? Y que estén ustedes acá, gallegos en Cataluña y gallegos en Cataluña, haciendo una actividad que es parte de Cataluña, pero que también es parte de nuestra cultura. Lo mismo pasa con nosotros, ¿no? Nosotros estamos intentando integrarnos acá, pero también conservar la cultura
cultura propia porque creemos que enriquece, que siempre la diversidad cultural enriquece a cada una de las cosas. En resumen, yo diría que la invitación es a construir juntas y juntos una mirada más crítica a estas cosas cotidianas que parecen ser tan de baja intensidad, pero que sin embargo tienen tanta importancia como son las formas de relación que tenemos hombres y mujeres, y nativos migrantes, y muchas cosas más, y muchas dicotomías que nos pone la sociedad, que esperemos que las podamos ir trabajando de una manera más amistosa y más igualitaria, y que podamos llegar a no tener que denunciar. Por ejemplo, en el área donde yo estoy, de prevención de violencia de género, también enfocamos mucho al tema específico de violencia machista en términos de relaciones de pareja. Y ahí otro gran tema es la violencia psicológica, porque como decía al comienzo, la violencia física es muy notoria, es muy denunciable y es muy impactante, y salen fotos y todo el mundo solidarizamos, ¿no? Una mujer golpeada, estas cosas se ven, son muy notorias. En cambio, la violencia psicológica, esta violencia que tiene que ver con el no reconocimiento de las capacidades de las mujeres, que tiene que ver con el no otorgarles un espacio, por ejemplo, la falta de intimidad, es una cosa que pasa a muchas mujeres en su vida cotidiana, porque se sienten invadidas por una pareja que se siente con el derecho de actuar piso, por ejemplo. Algo que puede habernos ocurrido en algún momento a cualquiera de nosotras, porque es la forma de relación que está tan naturalizada, ¿no? Que las mujeres nos hagamos cargo del trabajo doméstico es un rol tan marcado que yo creo que las feministas no nos cansaremos de decir que esto es muy importante también de poder cambiar el chip, y realmente, como decía el primer esquema, que este hombre, bueno, no solo ponga a la mesa, sino que se ponga a cocinar, porque es necesario que todas y todos hagamos las cosas. Si no hiciéramos todos estos trabajos de cuidado, si el trabajo reproductivo de las mujeres no existiera, pues este mundo se pararía. Y eso es también una de las convocatorias que hay ahora de una iniciativa que está surgida en Cataluña, porque ya está tomando bastante vuelo, que es la vaga de todas, la huelga de todas, que es una iniciativa que nosotras como agrupación estamos apoyando, pero también hay muchos otros grupos, que intenta visibilizar el trabajo reproductivo de las mujeres, el trabajo doméstico, como un trabajo imprescindible para que la sociedad funcione. Y en estos trabajos de cuidados también hay unas cadenas de cuidado, y las mujeres migrantes generalmente estamos insertas en este tipo de trabajo. Entonces, muchísimas gracias por invitarme, no les doy más enrollo, porque lo que más me gustaría era que posteriormente las compañeras hablen, podamos intercambiar preguntas y saber también qué les ha parecido el tema, porque yo creo que el tema en sí, como micromachismo, no es muy conocido, y es realmente muy importante que hayan ese convocatoria. Gracias. Silvia, como vos decía, la Secretaría de las Mujeres, las Juventuds d'Esquerra Republicana, d'ayer, y bueno, pues a Silvia, com veu una organització juvenil, política, com la GER, una situació com aquesta dels micromasclismes, entenent que a vegades pensem que la gent jove, pel fet de ser jove, doncs és més sensible i per tant és menys masclista. Gràcies. Bueno, moltes gràcies també per haver-nos convidat. Crec que la taula és molt interessant la jornada que heu plantejat aquí. Evidentment, parlar de micromasclisme és una cosa que no en parlem sovint, i perquè de fet la característica, la definició del micromasclisme és que forma part d'allò invisible del nostre dia a dia, forma part de les desigualtats invisibles de la nostra societat, i crec que és una de les seves característiques inherents. Precisament entre els joves el problema que ens estem trobant, o el problema que ens estem començant a donar i que ens preocupa moltíssim, és que no és que els joves percebin aquestes coses d'una forma molt més avançada i que per tant ja siguin capaços de detectar i capaços de detectar el masclisme, sinó que ens trobem precisament amb la situació contrària ara mateix. Ens estem trobant que el masclisme entre la gent jove està creixent i està arribant d'una forma que no ens havíem pogut imaginar que poguéssim arribar a fer aquest retrocés social en tan pocs anys, amb 10 anys de diferència, el que seria la generació de la gent adulta jove amb 30, 40 anys, no perceben les situacions quotidianes masclistes de la mateixa manera que les percep la gent de 20 anys avui en dia. Per tota aquesta gent de 20 anys avui en dia, quan parles amb ells, quan fan estudis que s'han realitzat diversos acadores, i s'observa clarament que per ells tota la situació, sobretot de control de la parella, de control de les relacions, inclús de les prohibicions, per prohibir. L'altre dia hi havia un estudi aquest any que va sortir, que va fer el govern espanyol amb les dades de
sociològics que explicaven que el 40% de les persones joves arribava a acceptar que la seva parella li prohibís i que trobava normal que la seva parella li prohibís no tindre una determinada feina o anar amb alguna altra persona, per exemple, a fer un cafè, amb alguna amistat. Realment ens sobta molt, perquè és el 40% de la gent jove de l'estat espanyol en aquest cas que es fa l'estudi. Però és que teníem un altre que era molt similar i que també es parlava que tot el que eren relacions de control, tot el que eren insults, sobretot entre parelles joves, estaven molt normalitzades i pràcticament el 70% de les persones joves deia, fins a 27 anys o 28 anys, deien que havien patit alguna situació de violència dins les seves relacions. Com pot ser que en una societat en què estem sobreinformats, en què se suposa que estem parlant de moltes més coses, que tenim la capacitat d'informar-nos, que som molt més crítics que mai i d'accedir a molts més continguts informatius dels que havíem accedit mai, ens estem trobant amb una generació que està creixent actualment i que és una generació jove actualment que no és capaç de detectar tots aquests mecanismes. Doncs precisament és perquè o bé ens havíem relaxat com a societat o bé de forma voluntària aquests governs neoliberals que es tornen a governar des de fa uns quants anys han invisibilitzat activament totes aquestes qüestions, Hi ha tota la temàtica dels programes que existien i que moltes entitats juvenils han treballat i que actualment no poden fer perquè no tenen ni recursos econòmics ni recursos personals per seguir fent, però totes les qüestions relatives a informació, en debat, poder fer una cosa tan important com poder anar a l'escola, poder anar a l'institut i poder fer el teatre que heu fet aquí avui, en aquestes situacions que ens heu explicat, i poder fer un debat posterior amb aquesta gent. Doncs això, que era molt més normalitzat fa uns anys, avui en dia no es fa. No es fa perquè normalment es dona l'autonomia al centre per fer-ho i en canvi no està dins dels currículums educatius i no és obligatori poder tractar totes aquestes perspectives també dins de les escoles, també dins del sistema educatiu. Un altre problema que ens trobem és que el jove avui en dia rep inputs a través de xarxes socials, a través de televisions, que sovint són molt masclistes. Segur que coneixem 1001 programes televisius on es fan comentaris masclistes, on es venen situacions masclistes com molt normalitzades i fins i tot desitjables. Ja no parlem de programes ja com homes, mujeres, viceversa i totes aquestes coses. I això directament hauria d'estar prohibit. I no hi ha cap organisme que reguli totes aquestes coses. Si no tenim cap organisme que els permeti regular totes aquestes coses i que els permeti posar fi a tots aquests inputs que va rebent la gent i que especialment impacten sobre la gent jove, perquè la gent que és més adulta ja té, diguéssim, molt més formada les seves capacitats i per tant no és tan fàcil que s'arribi a impactar, que s'arribi a canviar aquesta manera de pensar de la gent adulta, però sí que la gent jove impacta moltíssim. La música reggaeton, el que s'arriba a expressar amb molts d'aquests tipus de cançons és violència masclista directament. És a dir, es legitima la violència masclista. L'altre dia, no fa 3 setmanes, va passar en un camp de futbol espanyol que es va fer aquí, es va fer apologia a la violència masclista i no passa res, no passa absolutament res. És a dir, ni la Lliga, ningú ha dit que era una falta lleu, que bueno, que sí, que era una cosa que no havia de passar, però ningú ha mostrat aquest equip, ningú ha tancat aquest camp, no passa res. No passa res perquè total és violència masclista. Perquè es facin uns càntics a favor d'un jugador que maltractava la seva dona i que ha estat jutjat per maltractar la seva dona, doncs a mi sincerament em sobta moltíssim i em genera molta preocupació com a jove, que està envoltada de jove i com a ciutadana, d'una societat que no vull que sigui aquesta la meva societat, evidentment. I ens trobem que per l'altra banda, tal com comentava una mica abans, la gent jove no rep inputs contraris. Si la gent jove accedeix a aquest tipus de música, va a les discoteques, va als pubs i sempre estan escoltant aquest tipus de música, l'agradi menys o l'agradi menys, però li va entrant. Si la va escoltant, al final troba que és molt normal poder parlar d'aquestes coses. Si obri la tele i veu que és molt normal que s'insulti a una dona pel seu aspecte físic, si mira tertúlies i veu que no hi ha mai cap dona que se la pugui experta, que se la pugui preguntar sobre qualsevol temàtica que es fa, és a dir, tenim una campanya d'unes quantes feministes per xarxes socials que es diu On són les dones, que ens preguntem a cada una de les tertúlies i a cada un dels programes que fa, sobretot a través de TV3 i a través de les ràdios catalanes, preguntem on són precisament totes aquestes dones que tenim capacitats i que estem molt preparades,
però en canvi no se'ns visibilitza a la societat. Per tant, és normal, perquè al final és que és normal, la gent jove, si no té cap input de l'altra banda, al final acaba considerant que aquests comportaments poden ser normals i que és desitjable repetir certs comportaments que veuen a la televisió, certs comportaments que escolten a les cançons i que és totalment desitjable comportar-se d'aquella manera si volen ser, si volen formar part de la societat. Aquí tenim un problema molt greu i el problema més greu és que els governs no estan volent reaccionar davant d'això. Són moltíssimes les entitats que treballen especialment amb joves, les entitats que treballen en qüestions d'igualtat, que estan alertant sobre aquesta temàtica i que estan demanant als governs que comencin a tornar a treballar, que recuperin tots aquests programes que s'interactuava directament amb els joves i que sobretot que s'avanci amb noves campanyes publicitàries, que es regulin molt més tots aquests continguts informatius, que es visibilitzen les dones i que per tant puguem normalitzar la participació igualitària de totes les dones, nosaltres siguem joves, siguem grans, siguem migrades, vinguem d'on vinguem, però que es pugui normalitzar la nostra participació en la societat d'una forma igual, d'una forma paritària, perquè seria el més normal en una societat normal, en un país normal. Res més desitjaríem que poder participar en la mateixa igualtat de condicions i poder tindre els mateixos drets que qualsevol altre company nostre. Ens trobem que estem invisibilitzades totes les esferes de la societat i que a més tots aquests comportaments entre les persones més joves, tots aquests comentaris que va passar fa 2 setmanes amb aquest noi que va agredir una noia a la Diagonal. Això és una agressió, això és masclisme, això és un micromasclisme. Ell es va excusar dient que ho havia fet sense pensar-s'ho. No ho havia fet sense pensar-s'ho, va parlar amb el seu company, li va demanar que agafés el mòbil, li va demanar que gravés, veure una persona, una dona que no coneixia, una dona, perquè estic segura que si li haguéssim pogut preguntar no hagués fet mai amb un home desconegut perquè hagués dit que la més podia tornar, no? Estic seguríssima, no? I a més ho va gravar i va marxar corrents, li va pegar la pata i va marxar corrents. Però és que avui estava llegint el diari que es veu que aquest mateix noi i havia tornat a creure una altra noia a una altra part quan havia marxat de vacances. Doncs tots aquests comportaments que es venen, que són gràcies, que són bromes i que per tant entre les persones joves es venen com aquestes coses, no ho són agressions i són micromasclismes que les dones patim especialment tots els dies i que ens costa molt visibilitzar. Per tant, de nosaltres, per contestar una mica la pregunta, perquè al final m'he anat una mica, sempre passa això, amb els temes, nosaltres treballem molt en aquesta esfera i per nosaltres el més important ara mateix és visibilitzar els masclismes quotidians, és visibilitzar els micromasclismes i que la gent jove sigui capaç de detectar aquestes situacions i per tant, quan tu ja ets capaç de detectar-les, ja hi pots reaccionar. Com a mínim primer pots dir que alguna cosa està passant i una vegada ja t'has pogut veure que aquella situació no és normalitzada, que aquella situació és una situació masclista, pots reaccionar davant d'ella i pots fer canviar les coses. I això és molt important, i és molt important tant per les joves com per els joves, perquè al final aquestes situacions es patim tots i totes i aquestes situacions també ens impliquen a tots i a totes. Si volem canviar la societat ens hem d'implicar com a col·lectiu. Ya está, Bernice. Para pensarnos tenemos a Belén López, que es sindicato Comisiones Obreras en Cataluña. Bueno, Belén, prácticamente desde que existe la lluita sindical y a discriminación laboral, es decir, desde que existe a loita sindical hai discriminación laboral, de feito, un día como a hoxe, de reivindicación porque lembra unha data onde precisamente a nivel laboral morreron unha serie de mulleres traballando en unhas condicións precarias en Nova York. Bueno, a pregunta entón sería: queda moito camiño que facer para que acabe a discriminación laboral das mulleres? Gracias. Bueno, en primer lugar, moitas gracias pola invitación, que fai unha especial ilusión porque son fillas de galegos. Bueno, gustaría moito poder facer a intervención en galego, pero non me vexo capaz porque está moi relegado no meu ámbito familiar e agora desde fai pouco estou en contacto cos compañeiros de Akennos en Girona, o Ateneo Popular Galego, a ver se daqui pouco animo a facer un galego. Algo faré en català, como un millor minimato. Bé, doncs sí que queda molt. Jo sí que vinc a una intervenció molt llarga, tipus sindicalista de rotllo de 3/4 d'hora i la intentaré escurçar, però sí que queda molt a fer. Queda molt a fer, de fet, perquè amb la crisi s'ha eixamplat les desigualtats en el món laboral entre l'home i la dona, no?
Com bé deien les companyes i com han sortit en tots els esqueixos, doncs un dels problemes que tenim és la divisió sexual del treball. La Revolució Francesa va comportar un contracte social que es basava en la igualtat dels homes i la subjugació de les dones, en considerar-les objectes polítics passius, no subjectes polítics actius. Però és que aquest contracte social que igualava els homes en drets i no a les dones va portar aparellat una divisió sexual del treball. Una divisió sexual del treball que relegava les dones a l'àmbit privat i a les tasques reproductives i els homes a l'àmbit públic i a les tasques productives. I aquesta divisió sexual del treball és la que continua vigent fins a l'actualitat amb petites modificacions, la més important de les quals és la incorporació massiva de les dones al mercat de treball. Però a part d'això, continua igual. I té una afectació molt forta en les condicions de treball, tant des de fora com des de dins del mercat del treball. Nosaltres cada any des de la Secretaria de la Dona de Comissions a nivell de Catalunya elaborem un informe sobre quina és la situació de la dona al mercat de treball. Sobre quina és la situació de la dona en molts aspectes. I ho fem d'una manera comparativa, és a dir, de cada any. I hem pogut comprovar que la crisi ha accentuat aquestes desigualtats que veníem patint. Unes desigualtats que són de quantitat però també de qualitat. Jo no us vull explicar que tot l'informe està penjat a la pàgina web de la Secretaria de la Dona de Comissions i el podeu consultar. Però sí 4 dades perquè sapigueu, 4 dades allò pam-pam pinzellades que són demolidores de quina és la situació de subalternitat que tenim les dones en el mercat de treball. La nostra taxa d'activitat o d'inactivitat és 18 punts per sobre de la dels homes. És a dir, que de les dones que estan en edat de treballar hi ha un 18% més de dones que decideixen no treballar i no buscar feina. El tema és que aquestes dades, quan preguntes quin és el per què, els homes són inactius o perquè estan jubilats o perquè tenen una incapacitat. Una incapacitat permanent, temporal, etc. Però les dones decideixen no accedir al mercat de treball, no cercar feina, no ser dones actives per les tasques de cura. És a dir, perquè algú ha de fer aquestes tasques reproductives. La societat no tira si no les fa. Algú ha de cuidar els nets, algú ha de cuidar de la gent gran, els malalts, etc. I són les dones les que majoritàriament, per qüestions de rols i per aquesta divisió sexual del treball, decideixen no accedir. D'aquestes dones que decideixen accedir al mercat de treball, 8 punts per sota estan ocupades que els homes. O sigui que els homes tenen molta més ocupació. I en quant a la taxa d'atur, ara s'està ajuntant. La taxa d'atur al principi de la crisi dels homes era molt més gran perquè el mercat de treball havia expulsat molts homes del món de la construcció, però ara que es comença a generar una mínima ocupació, aquesta ocupació es fa en els homes, no en les dones. Per tant, s'està equiparant aquestes taxes d'atur. Però hem de tenir en compte que el punt de partida és molt diferent. Si treballessin la mateixa quantitat d'homes que de dones, la taxa d'atur de les dones estaria 8 punts per sobre. Però no és només una qüestió de quantitat, és una qüestió de qualitat, i això és molt important. Les dones patim una forta segregació sectorial. Segregació sectorial és l'esquetx que hem vist abans, és a dir, que estem relegades a uns quants sectors de la producció molt concrets, que són el comerç, que són les activitats sanitàries, les activitats educatives, empleades de l'hogar, etc. Estem recloses en aquests sectors productius, que casualment després ja veureu que són els sectors productius amb pitjors condicions laborals i pitjors salaris, sobretot el tema salarial és molt important. En canvi, hi ha altres sectors de la producció que estan fortament masculinitzats. La indústria, els transports, aquests sectors, la construcció, etc. estan fortament masculinitzats, són els sectors amb millors salaris i millors condicions de treball. Però no només tenim aquesta segregació sectorial, sinó que tenim també la segregació ocupacional. Segregació ocupacional vol dir que inclús en sectors molt feminitzats hi ha ocupacions que són exclusives de les dones i ocupacions que són exclusives dels homes. I això és una reproducció d'aquesta divisió sexual del treball, però en el mercat del treball. O sigui, les dones continuen fent les tasques de cura en el mercat del treball. I llavors tenim sectors molt masculinitzats com la indústria, on les tasques de tipus administratiu les fan les dones. O sectors molt feminitzats, els hospitals, que el 90% o el 80% dels treballadors són treballadores, però els càrrecs directius són homes, perquè tenim aquell sostre de vidre, aquell famós sostre de vidre, que les dones venga, i no el trenquem mai i no pugem. No el pugem perquè hi ha tota una sèrie de requisits informals que fan que nosaltres no podem accedir perquè no estem en igualtat de condicions. Perquè no estem en igualtat de condicions. I després, capítol a part és el de la bretxa salarial. O sigui, la bretxa salarial és com el màxim reflexe de la desigualtat, perquè això de que igual feina, igual retribució és una fal·làcia completa. O sigui, les dones han de treballar 62 dies més a l'any
per cobrar el mateix que un home de salari mig anual amb un treball d'igual valor. O el que és el mateix, els salaris mitjos anuals dels homes són 6.144 euros per sobre que el de les dones. O sigui, al final totes les condicions de treball acaben tinguent un reflex en el salari. No? La categoria que tu tens, la feina que tu fas, el sector on estàs, tot acaba tinguent un reflex en el salari. Per tant, és molt important incidir en les condicions salarials en aquesta igualtat salarial. Per això nosaltres sempre reclamem molt que s'ha de disminuir la bretxa salarial, perquè la bretxa salarial ara s'ha disminuït una mica, però s'ha disminuït una mica perquè les condicions són tan dolentes per tothom que els salaris dels homes també s'han baixat. És a dir, estem igualant a la baixa, però això no és la idea. La idea és que nosaltres ens equiparem amb els salaris dels homes. És a dir, que no hi ha en cap comunitat autònoma de l'estat espanyol, en tots els sectors, en totes les ocupacions, tant en l'àmbit públic com en l'àmbit privat. Això és molt important, perquè l'àmbit públic sembla que hi hagi d'haver-hi més discriminacions, però és fals. En tots els trams d'edat, és igual el tram d'edat. En tots els nivells de qualificació, els salaris mitjans de les dones són sempre molt més baixos que els dels homes. Inclús fins al punt que la pobresa té rostre femení. Té rostre femení perquè de la gent que cobra menys del salari mínim interprofessional, que són 600 i pico d'euros al mes, el 68, quasi el 70% són dones. Per tant, estem en una situació que la pobresa també té rostre femení. Davant d'aquesta situació, què fem? Què fem els sindicats? Doncs l'any 2007 es va aprovar la llei per la igualtat efectiva d'homes i dones. La igualtat formal, en teoria, ja la reconeix la Constitució, ja la tenim, però aquesta igualtat és formal, no real, com ho veiem cada dia. Llavors, aquesta llei per la igualtat va introduir mesures en totes les esferes de la vida, però va introduir unes molt concretes per l'àmbit laboral. I aquestes concretes per l'àmbit laboral eren l'obligatorietat de fer plans d'igualtat per a les empreses de més de 250 treballadors. Doncs aquestes empreses havien, les empreses de més de 250 treballadors i els ens públics tenen l'obligació de fer un pla d'igualtat. Un pla d'igualtat no és res més que fer una diagnosi de quina és la situació de la meva plantilla amb ulleres de gènere, veure on estan les desigualtats i prendre les mesures correctores adients per canviar les desigualtats a cada empresa en concret en funció de les desigualtats concretes de cada empresa. Perquè, aviam, és el que dic jo, està molt bé fer polítiques i fer tal, però al final quan vols canviar les condicions de vida i les condicions de treball en particular has de canviar el centre de treball. I és on es disputa realment la riquesa i els privilegis, és en el centre de treball, allà, en la lluita que hi ha el dia a dia. I llavors va oferir aquest instrument, la llei d'igualtat, que donava o obria la porta a poder accedir a determinats aspectes que sempre havien estat, que eren potestat exclusiva de l'empresari, com el tema de la contractació, com el tema de les promocions, com el tema dels salaris, no tant, que està més regulat, però sí, tots els complements que estan per sobre de conveni. Llavors, els plans d'igualtat el que obligaven una mica era això. Des del 2007 es van impulsar els plans d'igualtat per lluitar en cada centre de treball de més de 250 treballadors i els ens públics, independentment del número de treballadors, per intentar revertir aquesta situació des de la base, perquè sí, hem de fer moltes polítiques, però és des de la base, des del dia a dia, des de les 8 hores que jo estic allà, que si estic allà patint discriminacions, doncs era una forma d'actuar molt directa. I clar, des del 2007 ja podem fer una mica de balanç d'aquests plans d'igualtat. I el que ens hem trobat, doncs, que aquests plans d'igualtat han funcionat, on hi ha hagut una certa voluntat que funcionés, i hi ha hagut una presència sindical decidida i apostada i forta per lluitar per això. Les empreses on han fet per complir l'expedient han fet moltes actuacions de maquillatge. Jo també he trobat plans d'igualtat on les comissions d'igualtat constituïdes per negociar el pla d'igualtat eren tot homes. Dius, doncs clar, tot homes han de negociar millores que han de revertir l'estatus quo que els privilegia amb ells, doncs era una mica complicat. Llavors, sí que és veritat que és una eina molt potent, però has d'acabar lluitant contra moltes resistències. Perquè és molt important, jo sempre dic, és molt important l'educació, és molt important lluitar amb els estereotips, però on realment notes la desigualtat és quan s'ha de repartir el poder i els privilegis. És quan aquí et trobes la majoria de les deficiències. Llavors, en els plans d'igualtat hem intentat negociar mesures per afavorir la contractació positiva, o sigui, la discriminació positiva en la contractació de dones en sectors fortament masculinitzats, amb totes les reticències que ens hem trobat. Després, si voleu, ho comentem. Jo encara no vull allargar més, però hem intentat negociar, i en alguns ho hem aconseguit, el tema de les promocions, que fossin promocions amb una visió de gènere,
no pot ser que es faci la formació obligatòria per promocionar fora d'horari laboral, perquè tenim en compte que les dones encara portem a les nostres esquenes tota la càrrega de la tasca reproductiva. Si tu fas aquesta formació fora de l'horari laboral, les dones no s'hi presentaran. Hem intentat fer totes aquestes coses amb visió de gènere. El tema dels salaris és el mateix. El tema dels salaris és molt important repensar els conceptes de les retribucions, perquè jo encara no he vist que es doni cap plus a una característica que està tradicionalment associada a les dones. És a dir, els plusos que es donen salarials estan lligats a condicions masculines o a conceptes masculins, com el plus de la força, plus de disponibilitat, plus de mobilitat, aquests plusos que són molt atribuïts a les tasques que desenvolupen i a les característiques associades als homes. Jo encara no he vist cap plus per atenció al públic, polivalència, bon rotllo, més tasques, més cooperativisme, més tasques associades a les dones. Per tant, hem de repensar això i hem de repensar també la discrecionalitat. La discrecionalitat que es dona a les empreses a l'hora d'accedir a les promocions, accedir a la feina, això, la discrecionalitat sempre és una font de discriminació cap a la dona, perquè tot passa pel filtre, que normalment està molt estereotipat, de les persones que estan decidint qui entra a treballar allà, qui promociona i qui no promociona. Per tant, és important que hi hagi criteris objectius, que hi hagi processos neutres, que es treballi sobre quins són els requisits per fer aquella tasca. Això és molt important, perquè quan jo he negociat plans d'igualtat em deien, no, és que clar, jo necessito persones amb aquesta formació, m'és igual si són homes i dones. I aquesta formació, com està molt estereotipada a la societat, només la tenen els homes. Per tant, no es presenten dones, que no hi ha conductores d'autobuses. Que em deia això. I jo li deia, sí, però en el cas de conductor cal carnet i cal tenir-ho, no? Però en una altra fàbrica deia, realment cal aquesta formació per fer aquesta feina? Llavors resultava que no. Llavors tu estàs utilitzant un filtre que té completament un biaix de gènere per ja filtrar d'una manera que sembla molt neutra, que és la formació, si la tens i si no, sembla molt neutra a l'hora d'accedir al lloc de treball. Llavors, una mica la tasca és visibilitzar tots aquests micromasclismes, en el fons, que hi ha, igual que tot el tema de l'assetjament sexual que es dona a l'empresa, que es dona moltíssim, i assetjament per raó de sexe, que l'assetjament per raó de sexe en el fons són aquests micromasclismes, és a dir, des del moment, jo l'he vist molt associat a la maternitat, des del moment que una dona és mare deixa de ser una treballadora competent. Això és com... I tu tens una responsabilitat X i ets mare i llavors diuen, bueno, és que clar, jo ho faig pel teu bé, perquè puguis estar a casa amb els teus fills, val més que facis una altra feina, que vagis de responsabilitat, perquè així ens podràs fer més feina i tal, no? Llavors això és un assetjament per raó de sexe, això es pot denunciar i és denunciable. Gracias a todas por venir, sobre todo a las convidadas, Beatriz, Belén y Silvia, contaré con unidades organizadas para la cousa, o grupo de teatro, Peixos Peixera, os Mailova Fontana, por cedernos este espazo e o resto de asistentes. Moitas gracias a todos. Desde o Bloque Nacionalista Galego Cataluña queremos expresarvos a nosa gratitude por celebrar un día tan sendeiro candanos e poder amosar xuntas a forza do feminismo. Agardemos que no futuro poidamos convertir datas como esta en xornadas lúdicas e fora da discriminación como un problema superado. Bo día da muller a todos.